Bon dia, avui vinc a presentar la programació d'aquest cap de setmana al Teatre l'Ateneu de Celrà, que tenim dues propostes. La primera és el dissabte 21 d'octubre a les 8 del vespre, que tenim l'espectacle Guillermota. Guillermota és un concert teatralitzat, podríem definir-lo com a musical de petit format, que és un homenatge a la Guillermina Mota, que a càrrec de Jordi Vidal, que li fa d'alter ego, doncs recorda les cançons més populars de la Guillermina i doncs, bueno, realment també hi ha una història per allà al darrere que no us faré spoiler, però que és molt interessant. És un espectacle que ja fa des del 2021 que gira per als teatres de Catalunya, que ha guanyat diversos premis, tant pel que fa a l'actor, en Jordi Vidal, com per també doncs, a un premi als musicals de petit format. Per tant, que és un espectacle doncs, que crec que no correrà molt més perquè ja fa anys que està i que val la pena doncs, que puguem veure. I el diumenge tenim un espectacle que seran dues funcions, que serà pels més menuts. És un espectacle que s'anomena Son a la llum, de la companyia La Curiosa, i que està adreçat als infants de 0 a 5 anys. Llavors, a través de videoprojeccions, sons, doncs treballen una història amb diferents textures. És un espectacle que és sobre l'escenari, per tant, és participatiu. I fem dues funcions, perquè és un espectacle de petit format, una a les 10:30 i l'altra a les 12. Dura més o menys 30 minuts. Per tant, doncs, el que deia, no? És un espectacle immersiu adreçat als més menuts. Com sempre, teniu tota la informació a celracultura.cat, tant dels espectacles com per la compra d'entrades.